Esteve Miralles Torner. El 10 d'octubre deixem que la poesia obri clarianes. Tots aquests arbres que voregen la riera, tota aquesta aigua que desfila interminable i aquesta pluja que s'aterra sense pausa. Tot aquest temps que he caminat sense aturar-me, aquests clotets que he anat fendint damunt la sorra xopa en què he gravat aquestes línies fetes de punts desconnectats però inseparables. Traços sinuosos com perfils d'unes figures que sols el temps sabrà comprendre íntegrament quan, amb paciència, aquest plugim tenaç i amable faci com cal